Aquest Star Fox Zero recull la tradició de la saga després de saltar-se el seu pas per la Wii i ens ofereix un joc semblant a les entregues de la Super Nintendo i Nintendo 64. A nivell tècnic no és un prodigi, els escenaris estan bé, els dissenys dels personatges i els escenaris són correctes, però el joc no té unes grans textures, uns grans efectes de llum, de so, no té una gran quantitat d'elements i de detalls en pantalla. S'ha buscat més aviat que el joc corri estable, que corri a 60 frames estable en tot moment, inclús quan es juguen amb dos jugadors, que es pot jugar a dos jugadors offline, perquè hi ha molta acció, hi ha molt moviment, efectes en la lluita, pantalla alhora, per tant s'ha buscat aquesta estabilitat. Hi ha alguns escenaris que estan millors que uns altres. En general, els escenaris de l'espai, quan lluitem a l'espai, són més espectaculars que els que fem en els planetes. De totes maneres, és un joc tan frenètic que tampoc no és que puguem parar-nos massa a mirar els gràfics del joc perquè no tindrem temps. A nivell sonor passa una cosa similar, diguéssim. No tenim temps tampoc d'escoltar la banda sonora. La banda sonora combina instrumental i electrònica. No és res de l'altre món, més enllà d'un parell de cançons que serien el tema principal i el tema de la nau de l'Star Fox, però potser sí que destaca el doblatge, ja que els personatges els han doblat actors bons de cinema i de videojocs. Reconeixerem algunes veus, com per exemple la d'Alfonso Vallés, que dobla el capità de l'Star Fox. Però en aquest sentit està bé. La història ens porta a uns esdeveniments posteriors als primers Star Fox. Ens fa una memòria, un recordatori del que passava en els primers jocs Star Fox, de com que era el company del pare de l'Star Fox el traeix i per això mora i aquest l'exilia en un altre planeta, i ara aquest està exiliat, ha reunit una gran flota amb la que intenta conquerir Cornelia, que és el país natal de l'Star Fox, no? I els bons. Llavors l'Star Fox comanda una tropa d'elit de cazes, per així dir-ho, i participa en missions, a vegades missions de batalles de gran escala, a vegades missions d'infiltració, d'aconseguir una arma, de desactivar una cosa, etc. I així nosaltres anem contraatacant fins a arribar al planeta on està aquest goril i intentar acabar amb ell. A nivell jugable, diguéssim que tot el joc es basa en el fet de pilotar la nau, òbviament. Tenim escenaris, tenim tres tipus, per així dir-ho, de missions. Primer, les missions obertes, en les quals nosaltres ens podem moure lliurement per la pantalla, que acostumen a ser més aviat les missions de l'espai o les missions en planetes quan lluitem contra bosses, en la qual nosaltres podem anar en qualsevol direcció. Una altra secció que són com shooters sobre rails, en el qual la nau va avançant, nosaltres ens podem moure per la pantalla i eliminant. I una altra versió que seria missions, per així dir-ho, d'infiltració, o en el qual nosaltres ens movem per un escenari, tenim llibertat de moviment i anem amb alguna màquina, amb algun vehicle, diguéssim, això, infiltrant-nos sense que es vegin, intentant desactivar la maquinària enemiga, etc. Que són molt més lentes i s'ha de ser molt més curós. A part d'això tenim diversos vehicles, no només tenim l'Star Wing, que és amb el que volem. L'Star Wing es pot convertir en un vehicle bíped per anar per terra, i a part tenim vehicles similars a helicòpters, tenim vehicles que són com tancs, cadascun adaptat a les diferents missions que farem. Quin és el principal problema del joc? La manera com es controla el joc. Nosaltres movem la nau amb el joystick esquerre, al mateix temps que amb el joystick dret l'accelerem o la frenem, però movent el gamepad encarem la mira i enfoquem per disparar. El joc, diguéssim, movem la mira fent servir el sensor de moviment del joc. Alhora, tenim dues pantalles. En una pantalla veurem la nau en tercera persona i en l'altra pantalla veurem en primera persona. La tercera persona va molt bé per orientar-se pel mapa i la primera persona és molt més pràctica a l'hora de disparar. Nosaltres podem canviar quan vulguem, si volem veure una versió a la tele i l'altra al gamepad o al revés. Però clar, imagineu-vos que hem d'estar constantment movent els dos joysticks, movent el comandament per apuntar, anant mirant a les dues pantalles, és a dir, té una curva d'aprenentatge molt forta aquest joc, i ben bé, fins a més de la meitat del joc no aconseguirem dominar-lo una mica. A més, té un sistema de fixar enemics que no acaba d'estar ben del tot ben implementat, de manera que
es fa una mica farragós, costarà molt dominar la nau. I les missions no són fàcils, no perdonen. Hi ha algunes missions que tenim temps límit per resoldre-les, coses així que es fan molt costament, molt costament. És un sistema de control poc intuïtiu. És complexa, potser realista fins a cert punt, però és poc intuïtiu i realment no, per mi no està ben aconseguit del tot. No està ben aconseguit perquè fa que et desesperis. I amb els vehicles terrestres que cadascun es maneja d'una manera i que alguns necessitem manejar-los amb molta precisió per passar segons quines missions, realment es fa molt complicat i molt farragós. És la principal dificultat que jo trobo en aquest joc. A més, el joc no és gaire llarg, dura unes 8 hores, per tant, és que pràcticament ens començarem a dominar ja la nau quan estiguem passant el joc. És veritat que el joc és rejugable en el sentit de que les missions són relativament ràpides, són espectaculars i algunes ve de gust tornar-les a jugar. Però més enllà d'això jo crec que per la longitud del joc no val la pena un sistema de maneig tan complex. El joc durés 20 hores o 30 m'entendria. Per tant, en conjunt, diguéssim, és un joc que està bé. No és, per ser una de les grans sagues de Nintendo, no és una gran entrega. Un pensaria que Nintendo tornaria per la porta gran a Mr. Fox. No és un joc ambiciós. Està bé, és correcte, però podria ser millor gràficament, podria ser més llarg. El sistema de control podria estar una mica més acurat. La idea de fer servir el control per moviment està bé, però grinyola una mica. Potser s'hauria hagut d'optar per una cosa una mica més tradicional i una mica més senzilla, encara que això és una mica més fàcil. Però es pot compensar la facilitat, compensar amb més enemics en pantalla, etc. Però que el joc sigui difícil perquè el control és difícil i no està del tot acurat, crec que en aquest sentit és un fallo. Per tant, és un joc que està bé, però és un joc que abans de comprar-lo s'ha de provar perquè no està fet per tothom. No és un joc per a gran públic.